compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el Casal. Què tal? Bona nit, benvinguts a este Casal Faller. De nou estem a Seattle Safor en este museu, espai museístic, on per supost anem a fer tots els programes que puguem per a, això sí, trobar totes les mesures de seguretat contra la Covid per a tindre aquestes mesures de seguretat i per a que tot funcione bé. Així, nosaltres començarem una nit més molt especial perquè ara ens n'anem a una altra secció que ens agrada molt, és la secció tercera de les Falles de Gandia, de la Federació de Falles de Gandia. Aquesta secció tercera, nombrosa, 5 comissions són les que la representen i són 5 els presidents que han volgut estar en esta nit amb nosaltres en este espai museístic. Vaig a presentar-los ja mateix, a raonar tot el que vaig a passar en esta secció tercera tan interessant i que ara ells ens van esbrinar. Comencem des de la meva dreta fins a la meva esquerra. Si no recordem mal, Ramon Vilaplana és el president de la Comissió de la Falla de El Mosquit. Molt bona nit, Ramon. Molt benvingut. Adrià Camarena, president de la Comissió Falla Benirredrà, gran poble i gran comissió. Bona nit, benvingut. Cristian Lavín, ell és el president de la Comissió Falla Marquès de Campo, Perú. Benvingut, bona nit, Cristian. Comencem per la meva esquerra, anem a per Òscar Bisquert, ell és el president de la Falla, així mateix al costat, sí, al Quirete i Museu Faller. Bona nit. Bona nit. I Raül Sánchez, el president de la Comissió de la Falla Benipescar, que també està amb nosaltres esta nit. Gràcies. Bona nit. Completem el tàndem d'esta secció tercera i, per supost, anem a... A debatre, anem a parlar molt d'esta secció que ens agrada moltíssim, ho hem dit al començar el programa, però és cert. Una comissió modesta, però al mateix temps amb moltes ganes, molta il·lusió, i bueno, jo us proposo que parlem, per supost, d'este Museu Faller, on estem ara mateix. Vosaltres, quina és la vostra idea d'este Museu Faller, que vos pareix, estem en un lloc privilegiat a la Comunitat Valenciana. Qui vol començar a parlar d'este Museu Faller? Perquè és una gran pregunta. Veterano, comença Ramon, no? De la Falla del Mosquit, Ramon Vilaplana. A veure, és un lloc emblemàtic per a tots nosaltres i bueno, pues, crec que poques localitats o poques ciutats tenen el que tenim nosaltres ací, un museu on podem fer nostres presentacions, un lloc, com tu has dit, emblemàtic. Tenim ací, bueno, d'ací estic mirant tots els ninots que s'han introduït i la gent pot vindre ací perfectament i tindré pues, la història de Gandia ací en un lloc pues, reduït i molt, molt agradable, la veritat. Quina, o com millor dit, vegeu la gestió que actualment s'està fent a este Museu Faller? La milloraríeu? Faríeu un altre tipus de gestió? De vosaltres que ho vegeu un poc més lluny que la federació, com vegeu un poc el futur d'este Museu Faller? A veure, per exemple, Raül. Ara, per exemple, com lo que per culpa del Covid tenim el problema del bar que el tenim tancat i és una pena tindre ahí un local que poden entrar-li els falleros molt de profit i Gandia, clar, per la gent que ve a veure el museu fer-se qualsevol coseta o per a les nostres presentacions, etc. El bar una opció, també que és l'Ajuntament, Cristian, per exemple, quina és la teva opinió, que es faci càrrec a partir d'ara l'Ajuntament de l'explotació i per supost del deute que té este Museu Faller. Sí, sobretot les visites, que hemos perdido muchas visites de persones mayores que venien aquí, porque antiguamente, antes venían bastantes y ahora, pues, por el problema del COVID, pues, se están perdiendo. Más limitado, ¿no? Claro, más limitado y ahora, pues es una lástima porque la gente que venía de Madrid venían encantadamente a ver esto porque esto es, para mí es un imperio que muchas ciudades no tienen. Però Adrià, tu creus que este museu, espai museístic en el que estem, es pot sustentar amb tan sols visites guiades o, no sé, penseu que des de Benirredrà té una altra eixida més factible? Bé, jo penso, a títol personal, penso també que el Museu Faller, una cosa que no s'ha d'oblidar mai és que és un museu faller,
I això és, per mi, clau. Pense que és clau perquè allò que es fa així té que estar relacionat amb el món dels fallers. Sí que és de veres que es poden estudiar diferents variants per a compensar econòmicament allò que és l'ús. És de veres que tenim el que has comentat, el fet que l'Ajuntament entra, bueno, tots saben la història, no? com està, però pense que és important això. Nosaltres fa molts anys vam firmar unes coses, uns documents, unes exigències, i nosaltres no hem fallat mai. Entonces, no volem tampoc que l'Ajuntament de Gandia estigui a l'altura i que sàpiga que el Museu Faller pues, espera els fallers i que el defensarem. Mm-hmm. És fàcil, Òscar, combinar un poc la barreja Ajuntament, Federació, Falles, és a dir, que se puga combinar, que tot el món puga utilitzar, però que l'Ajuntament es faci càrrec, no? al cap i a la fi d'un emblema per a la ciutat. Sí, jo l'únic que dic és que no podem juntar el que és el museu en el tema polític, perquè ja sabem com són els polítics, i més que ara els fallers i el que és el museu, perquè no estan mirant d'ajudar-nos, sinó ens estan ralentissant una miqueta el poder una altra vegada a tornar a ressorgir. Uh-huh. Perquè estem mirant que ens fiquen traves, ara mateix el mateix que acaba de dir Raül, podríem obrir el bar, i això és un puesto on podríem traure econòmicament diners i traure per poder tapar forats com el que es queixa el president Telmo Gadea en el tema de que n'hi ha goteres, que ara el vàter es tires i ve un xorró que es desborda per el vàter. N'hi ha molt, entre comilles, l'Ajuntament tindria que mirar d'ajudar-nos econòmicament també a les falles, a cada museu també a les falles, perquè uh-huh. estem també un poquet ofegats. Uh-huh. És un patrimoni de Gandia i que dona vida a Gandia també. I crec que és un casal extensible al bosc, claro, és a dir, és algo que teniu que cuidar entre tots, no? Pot vindre, qualsevol persona pot vindre, no està tancat a ningú, sinó al contrari. Xevo, corris alguna altra idea que se puga fer per a mobilitzar un poquet més el museu o per a donar-li un poquet de viabilitat cara al futur? Adrià... No, a veure, com fem amb IPEIS, per exemple, el museu, primer jo per exemple vaig a altres poblacions i tal, i n'hi ha llocs on que són patrimoni de l'Ajuntament, tenen per fer actes, per fer coses, això pues, es podria fer combinat perfectament, sempre i quan, el que ha dit ell, de que això és un museu fallers, i és sempre pas fallers, però que això hauria de ser sempre ja de el que hem estat parlant ja molts anys de l'Ajuntament, que es fer a càrrec del seu manteniment, perquè l'Ajuntament té gent que es dedica, pues, escolta, pues, té electricistes, té fontaneros, tal. Nosaltres, per fer així qualsevol cosa, tenim que tindre nosaltres els nostres recursos per a, i això vulguis o no, són molts diners, pagar la llum, el manteniment de l'ascensor, la neteja, és dir, l'Ajuntament té grups per fer tot això i a nosaltres també estarien ara, no tindríem mitja despesa de diners, és dir, i al mateix temps, pues, bueno, pues, a raïs d'ahir pues, bueno, tenim el saló, que ahir pues, bueno, pues, està el teatre, es poden fer moltes més coses, que a nivell de l'Ajuntament potser pues, vindria molta més gent i molts més grups, com tenim el Teatre Serrano, per exemple, pues, una cosa que podria fer combinar entre les falles i el públic en general. De fet, em comentava ayer Telmo que un president de la Junta Central Fallera, no l'actual, sinó l'anterior president, va vindre a visitar el museu i va dir ojalá no este museu l'agafarem i el posarem a València. Sí. O sigui, tenim claro. un recinte que és la enveja pràcticament claro. De tota la comunitat valenciana, no? I hauria que posar tots els esforços ahí per a donar-li aquesta continuïtat i aquest futur que té el museu. No? Jo crec, José, pense que s'han fet coses així al museu que no té res que conèixer, ha sigut punt de vacunació, mm-hmm. Jo he estat vacunat així, he presentat Hisenda així, vull dir, així al museu es fan altres coses puntuals que econòmicament poden ajudar a la pròpia federació, bueno, federació, com dic, a totes les falles. Aleshores, pense que no és descabellat buscar alternatives o solucions per a puntuals, sobretot en aquells mesos en els quals les falles, pues, òbviament, la part d'estiu o períodes en els quals les falles no tenen tant de tenir presentació, no? Tenim altres coses més, tenim més actes seguits. Jo penso que sí que es pot buscar, sí que es pot buscar actes puntuals que puguen ajudar econòmicament i estic completament d'acord en Raül, el que ha comentat del tema del bar, vamos, era un aliciente econòmic total que s'ha deixat perdre, o sea, per mi completament s'ha deixat perdre, no sé ara per què, però bueno.
Una la pandèmia també ha fet un poquet de les seues, no? Però bé, que hi hauria que reprendre tota la gestió i l'activitat, imagina, este fa falta, museu. Bé, nosaltres el que anem a fer ara, després de deixar el museu a banda, és a parlar d'esta secció tercera. Tenim els presidents així, a tots, i anem a parlar de secció tercera. Què vos pareix? Anem a parlar un a un. Vull saber l'opinió de cada un de vosaltres, que ahí hi ha molt de rascar i, per supost, ens agradaria Ramon, Adrià, Cristian, Òscar, Raül, conteu-me, un per un, què vos pareix aquesta secció? Esteu ben situats? Cregueu que és justa? No sé. A veure, justa, parle personalment per mi, per exemple, estic en aquesta secció de Milagre, perquè m'anava segon grec. Al palo, al palo. Ha pegat al palo, però bueno, també és... El que passa és que el tema de les seccions, ni ara n'hi ha un que jo realment no ho entenc com funciona això molt bé, perquè m'ho tenen que explicar dos i tres i quatre vegades i continuo sense entendre-ho, és el tema de la puntuació i els baremos. No? Uh-huh. Entonces, jo per puntuació estic més pa cada dalt, perquè ha tingut més banderins, però sin embargo segurament que siga la falla més barata d'esta secció. La falla gran. Ahí te se te has tapat alguna cosa. No. Qué floro es, qué floro es. Ha tardado minuts en crear polèmica. Ahí igual s'acaba. No, però a veure, és de veres que va aixina, entonces claro, n'hi han falles que estem ubicades en una secció perquè creguen que podem competir segons arreglo pressupost que el tenim, i entonces claro, pues estem ahí, que n'hi ha un pic que, entre cometes, s'ha entre nosaltres, pues sí, perquè al final les falles és això, és dir, a veure, jo soc millor que tu tal, o vaig a guanyar i tal, però bueno, i se pique sempre el tenim, i justament en ells el tinc en guany, però que en té molta gana. Què li passa a la falla? Conta'ns, Adrià. Bueno, m'ha encantat que lo que dic, 10 minuts, jo sabia que Ramon tenia que ja començar a clavar en caneta. Això és bo, això no, no, està bé, ens encanta. Sí. Jo crec que és que ens agrada les falles, ens agrada i se pique en tot, en totes les categories, i pense que si no, no tindríem aquesta salseta, no? Que es fa a les falles. Nosaltres, des de la nostra comissió Benirredrà, bueno, nosaltres representem un poble on representem la festa més gran del poble de Benirredrà, és de veres, i no em canso de dir-ho, que Benirredrà hi ha moltes coses, hi ha moltes associacions, hi ha moltes... I és de veres que a vegades troba a faltar més l'ajuda de la gent del mateix poble, no? A vegades és de veres que... Ara, també és de veres que és difícil estar en 7 associacions a la vegada. És complicat. Jo reconec que és complicat. Però bueno, nosaltres som pocs però valents, no ho direm... És el lema de la falla. Allí on anem ho direm. I venim a donar guerra, clar que sí, a Mosquitia, que es posa davant, mos dona igual. Esteu còmodes a la secció tercera, no? Però no és fàcil, tampoc. Canviareu a una cosa d'esta secció, tal vegada, no sé, el jurat, no sé, m'ho ocorreix. És que totes les seccions és el mateix, cada secció és el mateix. No n'hi ha, ni perquè sigues de quarta, de tercera, de segon, d'especial, eres més que un altre, és dir, competim soles en el que són els monuments, però en el de més és tot el mateix, entonces, és dir, arreglo el pressupost que tens, doncs bueno, el que he dit antes, tu ubiques en un puesto, que dius, bueno, poner este pressupost, jo puc estar així bé, perquè si me'n vaig més pa cada dalt, pues, és impossible competir, perquè n'hi ha gent que va molt fort, no? I bueno, intentes ubicar-te sempre en el... Cristian està callat, però qui calla otorga. Cristian, a ver, te doy la palabra. No, yo soy nuevo como Raúl en tercera. Es que nosotros hemos... Estábamos tranquilos. Estábamos en tranquilos. Estábamos muy cómodos. A ver, como le estaba diciendo Ramón, pique fallero, no, normal, porque yo quedaba primero, la queda segundo y bueno, nos tocaba subir, pero no me tocaba subir este año, no me, porque tema esto, pues, pero bueno, nosotros haremos todo posible y siempre lo he dicho, todo que venga de premio, bienvenido sea, ¿sabes? Es una sección diferente, siempre está Mosquit. Es que Mosquit, cuando vas es a abatirlo, plaza, te ves tantos banderines, tanto no sé qué, no sé cuánto, presupuesto, aunque diga Ramón que se gasta poco, es mentira, pero bueno. Lo comprobaremos el sexto, ¿no? Lo comprobaremos. Claro. Entonces, yo soy humilde, yo todo que venga de premio, bienvenido sea. Este año hemos hecho algo diferente, a lo mejor le gusta a la gente, no le gusta a la gente, dirán... El año pasado ganaste ese primer premio en Falla Grande, en Cheni Gracia, y este año, pues, se verá, a ver qué tal, no sé. Es algo diferente, porque ha venido Fallas de Septiembre, nos está costando lo nuestro sacarlo, y es muy duro, y bueno,
poco a poco, y al año que viene, pues se verá. Veremos qué pasa. Alquerieta y Museo Faller, en tercera, están más que cómodos. Sí, ¿cómo pero me llevo este año? Yo pensé que la nuestra sesión es la cuarta, tan que es que el la falla. Vosotros son una falla en progresión, es a decir... Sí, pero Xina y todo, te lo mateix que digo, Cristian, vosotros una falla en progresión, económicamente, al hacerle fallas en septiembre, pues... Nos habían gastado unos diners que... La despesa según mayor, ¿no? Sí, que teníamos ahorrados y ya. L'any passat van competir contra el Mosquit. Jo firmaria en guany una altra vegada a quedar segon, eh? Xina, però menys que... No, però en guany està ahí Marquès de Campo, el nostre veí Raúl de Benipescar, mal, no? I Benirredà també. Cada un té el seu artista, Paratí Serra i companyia, i jo penso que sí, mos estem acomodant en aquesta secció, però no és la nostra és la quarta, ja. Perquè... Però ens costa treure el pressupost. Mm. Raül, penses igual? És a dir, vosaltres heu pujat, este any teniu un repte, que és consolidar-vos en aquesta categoria, o tal vegada, sí, com diu Òscar, baixar un calafó? Sí. Estem còmodes en quarta, la veritat. Nosaltres en guany res sabem per quedar-nos. Al final la puntuació ens va pujar. I bueno, però bé, pelearem el que puguem, hem fet l'esforç, que ja portàvem de antes, y anàvem en la idea sempre de estos tres anys en quarta intentar guanyar, al final no ha pogut ser, però bueno, en tota la il·lusió i a veure, en guany lucharem contra el Mosquit i Benirredà, que estan ahí. Ahí teniu bueno, un repte. Un dia m'ho van fer quatre i van dir, està bé ahí peleant, i van dir, espereu que he plegat jo també, Però ells van assustar, i dic, hombre. No, m'han dit que va fort, venir a pescar, Jo sentit per ahí que va fort, no? Que va fort, va fort. Però anem humildes. No, van d'humildes. Premi que mos... Van de tapats, van de tapats. Bueno, tal vegada, el tema de les puntuacions per estar en tercera, per estar en quarta o en segon, depèn, imagine, que per punts, per banderins. Clar, per banderins, al final, el monument és el que, el pressupost, millor dit, no? És el que es barreja per a fer un poc la estadística i col·locar-vos en tercera, en quarta, tal vegada ahí discrepeu o us faria d'una altra manera millor? No sé, com és que s'ha fet, és que això es va fer fa, és que no em recordo jo realment, fa 4 anys o 5 anys, jo no estava en la Junta en aquest moment, i es va fer un tipus de puntuació que vaig dir per anar manejant, pues, com si fuera, no sé, pensé jo, com, bueno, pues els dos primers que pugen estan ahí, i aquests dos pues, automàticament a l'any siguen, bueno, van sumant punts i després pugen per a dalt, i el que està dalt, el que menys puntuació té dret a baixar. Algo així n'hi ha, és que jo realment, antes ho he dit, me ho poden explicar una, dos i tres vegades que no ho acabes d'entendre. I no ho agarri. Clar, el tema és que per monument sí que competiu tots en la mateixa categoria, competiu tots per el mateix palet, però sí que és veritat que per categoria, a la millor, hi ha falles que lluiten per altres, aposten per altres mètodes, com per exemple el llibret. En este cas, Mosquit, la falla del Mosquit, l'ús del València, el llibret sempre heu estat ahí, amb la promoció, és a dir, teniu una solera en aquest aspecte increïble. Almenys comencem parlant per Ramon, que de la Falla del Mosquit potencieu molt el tema del llibret. Conta'ns com és el repte este any, com funcionarà, pues aposteu per el llibret. El repte és el mateix de fa 3 anys, anarà per el primer premi d'ací de Gandia, i això és el repte, de fet el llibret ja està tot en marxa, i serà, pues, crec que en 10 dies ja hi serà la llum, competint també en València ja, pues, per sort, pues, bueno, pues, tenim sempre, es quedem sempre del rànquing de Gandia, quedem sempre els primers, i, bueno, i això, pues, és, pues, mira, pues, tens un equip de cultura, un equip de gent en la falla, que jo realment el ve quan està imprès i me l'ensenyen, diu, mira el llibret, Ramon, això és la veritat. N'hi ha un grup darrere de 4, 5, 6 persones que es dediquen a fer això, fan la maquetació, l'explicació de la falla, busquen els poetes que tenen que fer això, els mateixos es dediquen també al tema de lo que és el monument faller, dissenyen la falla, li trauen la crítica, l'acabar, tot, és a dir, al final l'èxit és tindre un bon grup de gent, cada un a la seva secció, i bueno,
i després ixen els resultats que ixen quan, quan venen a l'entrega de premis. Votem des del Mosquit, des del barri de Marítim, a Benirredrà, perquè, per exemple, en Benirredrà també aposteu fort per el tema del llibre, però feu més poble, la sensació... És com Beniopa, no?, que la sensació de poble s'aferma més, és més sentada, més assentada. Nosaltres fem bunyols. Hem fet un... Que puc dir que estic molt orgullós del festival infantil que vam fer l'altre dia, vamos, és una passada. Jo em veig a Ramon per tindre 6 persones, jo sóc el delegat de llibret. Antes me ho ha dit. Estàvem parlant antes i dic, no, si jo quasi ni veig el llibret, dic, ostres, però que sort. Encara que nosaltres hem una portada molt xula, t'hi puc dir. És de veres que estic molt orgullós del que hem presentat. Però sí, ens agrada fer pont, ens agrada fer cavalcada, ens agrada fer curtmetratge, que... Som primer premi, tenim l'Òscar, així aquest any... De moment estem ahí dalt, estem en el primer premi, i aquest any també anem en una aposta molt fresca, molt xula, molt divertida, i anem ahí, és el que ens agrada, sí, ho has dit bé. Qui aposta pel carrer d'una manera grandiosa, apoteòsica, és la Falla Marquès de Campo Perú, que fa uns carrers per a llevar-se el barret. Cristian, sí, quant de temps esteu ahí treballant? Hores y hores que le tireo al carrer porque fue una feina de valiente. Sí, nosotros, siempre lo he dicho, somos masocas. Somos masocas. Hacemos una cabalgata digna para salir a la calle de Gandía y todo eso. Pero luego es que queremos más faena. Y nos metemos en un legamen de carrer que el día de la planta del legamen de carrer nos tiramos hasta las 7 de la mañana para montar el último pedricita de legamen de carrer. La verdad que llevamos años... buscando el primer premio. En el 2019 se lo quitamos a Benirredrá. No, se lo quitamos. Competimos contra ellos. La verdad... Tenían una calle que era espectacular. La verdad que tenían una calle que era espectacular. La nuestra era mejor, la verdad. Este año, pues... Está bien. La verdad que aquí está Museo. Claro. Compite. Sí, ahora para la NMN. Kirrey también. Yo lo que quería es no estar solo, no que... ¡Hala! Ya he ganado. No. ¡Arriba tú! Pues la verdad que no, entonces han salido dos fallas, porque es una lástima que se está perdiendo lo de la venda carrera, porque antiguamente habían fallas, Vilanova, Martis, que eran calles que hacían espectaculares. ¿Y a Mirillos Foro? Y, bueno, un mosquito, perdona. Eran espectaculares, pero... Hombre, antiguito un sangue. La verdad que se están perdiendo y es una lástima porque es bonito verlo. Es igual que te vas a Valencia, lo de las luces... Las luces de Ruzafa. Es espectacular. Y entonces un enlegamen de carrer es bonito verlo. Tiene mucho trabajo, pero bueno, es bonito verlo. Pero bueno... La pena es que solo dura un día, ¿no? Porque al día siguiente ya prácticamente está todo... Mira, un año nos duró... pues no un día, duró horas, porque tiraron un cohete y se quemó todo. Vaya. Imagínate. Digo, mira, pues así no... ¿Llegó a pasar el jurado? Sí, no, sí. Era la entrega de premios. Bueno. Nos llamaron, que teníamos que ir, y digo, pues mira el dispositivo, que no tenemos que recoger nada. Está quemado. Qui aposta per les carrosses molt i és la falla més jove de la ciutat és la comissió de la falla al Querétaro Museu Faller. Sou cada vegada més membres, encara que ens has dit un inici que hauria d'estar en quarta, però és una falla en progressió molt nombrosa i amb molts projectes per davant, no, Òscar? Sí, és molt jove i té molta força en el que ella es tira, ho tirem avant. El que has dit de carrosses, sí, el llevar-nos també, la Junta va llevar aquest premi de carrosses, doncs ara competim a altres coses. Enguany ha sigut adornament de carrer, que tenim opció per pujar el premi, doncs competirem contra Marquès de Campo i Perú. I també estem apostant fort enguany també per cabalgada. Ja vam apostar l'any passat i se mos va cremar el barco, perquè jo penso que era el punt que mos haurà de fer pujar per Vendrí, però enguany tenim una sorpresa, vam treballar també molt, molt fort i ho veureu en cabalgada. Espero que vos agrade. I què més te puc dir? Jo crec que el que diu Cristian, nosaltres també estem boixos de falles, perquè del casal no eixim. Jo crec que si no ens divorciem ara, no ens podem divorciar una... perquè les dones no ens veuen per casa o te portes a... Jo, pel meu compte, si fem cabalgata, doncs ve la meva dona, deixem el meu fill allà soles,
mos tirem mogolló de hores i ja és que no pares per casa, dic, jo no tintes a veure la tele, que és el que dic jo, no és que no tinc, entre el casal, juntes, que reunions de juntes de govern, però sí, tot, tot el que mos agrade com és el tema falles, a mi m'agrada la el falla. Comboi. Viureu, viureu, sí, baixar al casal... I després si mos donen un premi, t'imagina, a mi jo me donen el premi de cabalgata mateixa, jo disfrute, perquè he estat allí, aunque hagi estat ficant quatre paperets, però almenys me'l disfrute, que és el que jo li dic a la gent de la meva comissió, perquè no sé què passarà als altres companys, però enguany són molts poquets els que estem baixant, no sé si és el tema Covid, de la por de contagiar-se, sí, però veiem que són molt poca gent. I esperem que pa falles això reviscole. Falles sempre no són més. Jo espero que tinguem unes falles com jo les he vist tota la vida. I referint a lo de adornament de carrer, jo me'n recordo del Grau, quan jo anava a postes a veure l'adornament de carrer del Grau. Crec que ho feia Orihuel, no? Sí. Bueno, estava Grau, feia algo, Mosquí també, quan feia matos. Nosaltres, jo recordo quan fèiem el del carrer, nosaltres teníem dues grues, una grua muntant la falla i una grua muntant la portalà del carrer peatonal, el peatonal. Teníem dues grues, eren animalades. I el que diu Cristian és dir, és que aquest dia anem cara a falles i quedar-te aquest dia allí, per això nosaltres vam deixar de fer el carrer, per aquesta raó que ha dit ell, és dir, estaves tota la nit, fins a les 7 o les 8 del matí, muntant carrer i acabant. I clar, ve la festa grossa, que són els 4 dies de falles. I es comences ja cansat, agotat, i doncs al final vam dir, dic, anem a deixar això perquè no... Nosaltres va ser també causa, però quan, després d'uns anys també guanyant el primer premi de carrer, també és que arribàvem a falles i diguem, és que això, estem rebentats. No hi havia Cristo que s'apuntara a fer tota la decoració de la falla, no? I això, ja la gent dia, mira, jo ja acabem el carrer, no? I ja no podies demanar res a ningú, no? I és de veres, però és una passada. Estic completament en Cristian, que és algo que s'ha perdut, és una pena. Nosaltres a veure si ens animem d'així un... Tot és remuntable. Tot és remuntable. I després és la gent, si tens gent per fer això, doncs tu sempre tal. El Grau, per exemple, ho feia este Orihuel i ell es dedicava a fer el carrer durant tot l'any. Ara l'home diu, ja no fa més carrer, doncs deixa de fer carrer. Nosaltres el mateix teníem fusters. Hi ha que tindre un poc de gent que vagi agarrant el testic. Si no tens gent que ho fa, al final diu, bueno, doncs el tio és una altra cosa. Per exemple, estem parlant que estem en la tercera secció, i veus, és dir, a part del monument, després cada un estem competint. Estic preguntant a cada un de vosaltres que potenceu un poc la vostra tasca a banda de ser de tercera secció. Per exemple, Venir Pescar centra molt en el tema de les falles ecològiques. Vosaltres sí que ahir heu apostat firmament per sí tindre un banderí, no? Sí, vam apostar perquè veiem que la nostra opció era eixa per aconseguir un banderí i la veritat que hem així prou bé durant aquests anys enrere. Enguany no apostem tant i anem més a per... Monument. Monument. Perquè quina és la idea que vosaltres porteu sempre quan... Va fort. Estàvem dient. Així n'hi ha molta... Pescar és un tapat. No, que va. Pescar és un tapat. Ho diré a Europa. Jo fico allà el dit en la llaga. Si no... Jo fico allà el dit en la llaga. Clar. Quina és el vostre esperit quan aneu a preparar una falla ecològica? Que costa molt. N'hi ha que donar-li moltes voltes al cap, imagina, no? Això tenim nosaltres el nostre delegat Domingo, que és el número uno, que sí, no? Podem dir que és Cristiano Ronaldo o Messi en les falles, i la veritat que ell és el que gestiona tot i ho porta tot, i ell mateixa li dius, Domingo, ho tens? Ara, després... I després el presenta unes coses que dius, hòstia... Sí, a més, el vostre últim monument, el recordem, va ser la Torre Eiffel, quan va ser la falla de... El tombe. Algo molt típic que sí, va ser idea d'ell i de Pau, el nostre artista, que van estar allí pensant i van dir, che, anem a fer-ho així. Clar, anàvem a cridar, si no haguera estat lo del Covid, pues haurem vingut totes les dones que teníem de la falla i convidats de Gandia i tot per alçar-la, però bueno... Va ser algo diferent enguany per culpa del Covid, però bé, va estar bé. Al final la vam alçar al tombe també
entre los cuartos de la falla que estaban allí, y la verdad que va a estar muy chula. Mm-hmm. Bueno, cada uno de vosotros aposteu por un, per una, como estaba indicando antes, ¿no? A mí se me ha olvidado una cosa que ha dicho Adrián. Este año hemos apostado bastante fuerte por el cronometraje también. Que tampoco lo tiene tan difícil, tan fácil, perdona, no lo tiene tan fácil. Que hemos apostado bastante fuerte y bueno, veremos. Que sí. Cuando te vi, te dije, es lo mío. Cuando te vi, te dije, espectacular, tu cronometraje. Yo me los papo todo, siempre. Tinc que feros un poque de pam pam al cul, perquè precisament tots els que estan així amb nosaltres, no sé què vos ha passat, però heu deixat un poc de costat el tema de les emissions falleres. Crec que és algo que sí que es deuria de recuperar, no? Algo que fa festa, que fa falla, que fa que la gent es reunisca, i algo que ha sigut molt tradicional, no? Precisament els presidents de tercera que tinc així, no participeu. Quina és la fórmula per a tornar a les emissions falleres? Jo, en el cas de Benirredrà, si jo ho dic, si Miguel Ángel Picornell torna a fer les emissions que mos feia fa una tira d'anys, jo d'ací el convide. Quina era la fórmula de... I anem. És de veres. No podem excusar-nos. Molt bé. Jo en el meu cas no puc excusar. El Mosquit, què ha passat amb el Mosquit? Nosaltres no han sigut mai d'emissió. La veritat, no ha tingut gent i cine igual sí, que... Sí, però sí que heu participat, eh? Que sí, jo no, participat, sí, hem participat. Sí. Però que nosaltres ja, és el que ha dit abans, si no tens gent que es dedica a fer això, que això igual que el teatre i tot això, nosaltres no, perquè no tenim gent en la falla que li agrada el teatre, que faci això, dir, tenim altres coses. És dir, i tu has dit antes, les emissions t'ajuntaven, igual quan una falla s'ajunta a fer cabalgata, pues sempre està aquest grup de gent, i és el mateix les risques i tal, igual, en vez de la emissió, pues escolta, pues estàs fent cabalgata, uh-huh, o estàs fent carrer, és dir, n'hi ha altres, però claro, com no són prou, i conforme ha dit, no sé qui ha dit antes abans, diu que no són poquets, però vale, bueno, també ho ha dit, jo pense que tots són poquets, jo crec que en totes les falles són poquets i valents a la mateixa vegada, perquè no són prou, vindrà, tu li digues el que ha dit ell, no estàs en casa mai, però és que quan no tens estàs en una reunió, te'n vas a això, tens que jugar al truc, tens que anar allà, i al final, i més ara en aquestes fetges, gener i febrer, que és un sprint hasta el mes de març, uh-huh, molt falta gent sempre. I ara, ¿le pasa igual a Márquez de Campo? ¿Quina, sí. ¿Qué me neo a decir? Mira, estoy con mis compañeros. No tengo nada que declarar. Yo me voy al altillo de arriba y no hay nadie ahí para hacerme la misión, ni... Però per què no pegueu a la porta, perquè no crideu o demaneu ajuda o perquè realment no teniu prou gent? No, sí, a veces hemos pedido ayuda, nos han ayudado gente de otras fallas, pero a lo mejor siempre el miedo de otra vez, me dije pedir ayuda, intentarlo vosotros, no sé, el miedo, no lo sé, hablo porque sin saber, pero yo no tengo uno que me haga una emisión. Sí tengo otros para hacer otras cosas, pero para hacer emisión... Es una lástima, la verdad, porque es una lástima, pero no podemos. Mm-hmm. Óscar, no tengo excusa tampoco. Paso palabra. No tenemos vale. Excusa, no tenemos gent. Ja. I ningú s'encarrega de la emissió, directament. Mm. Si jo te contara el que s'encarrega del llibret d'emissió, d'informatiu, sempre és el mateix. Mm. No val la pena deixar-lo... Llevar-li una cosa perquè no pots aturar una persona. Quan no. Arriba a falles ja està mort, psicològicament. T'han deixat l'últim mort a tu. No, a veure, respira, jo, com per pugues. Exemple, per la meva part, des de que porto president, vaig demanar el favor i em va dir que sí, i quan tenia que fer la emissió em va dir ostres, se m'ha oblidat no sé quant, entonces ho vaig deixar de costat. Mm. I la veritat que no ho va tornar ni a preguntar ni res perquè dius, bueno, si ho tenia al costat de casa, que diu que era una persona xina prou, de confiança, em va deixar ahí un poc a Xina i em va dir pues, a per una altra cosa. Aquí. Mm-hmm. Bueno, esperem que torneu altra vegada al rum de les emissions, que és un, crec que tradicional a la ciutat i molta arrel fallera. Parlem, per exemple, si vos ve bé, tema econòmic. Com està el tema econòmic? És a dir, com porteu ara mateix la situació i quin és el futur de les comissions de tercera ara mateixa? Quin de la meva càmera? Comença Ramon. Pot començar Raúl, no passa res. Ramon, bueno, no, jo... No. Anem a fer al revés, a començar per Raúl. T'ha tocat. A veure, econòmicament, doncs, justeix perquè nosaltres som una falla xicoteta i
per culpa de lo del Covid, també, igual que a tots, s'hem apuntat massa gent, famílies, que, clar, són 7 o 8 famílies i érem 15 famílies, pues, és la meitat, quasi. Però bé, intentes fer un esforç econòmic entre tots i pues, fent events i cosetes i buscant per ahí cosetes, pues, anem a treure-ho conforme puguem. Com siga, d'alguna sí, forma, siga. Però el futur és... Home, el futur, no? Pues, jo espero que ve, perquè la veritat, per exemple, ara que anem a fer el sopar de la crida, nosaltres la meva falla sí que estava molt apagada i per exemple pel sopar de la crida que hem preparat la gent s'anima molt. Igual que en setembre no ens esperàvem tanta gent d'omplir la plaça i la vam omplir, la plaça de venir a pescar, saps, en la gent. Entonces, pues, estem il·lusionats en la gent jove que pareix que està animant-se prou i està venint a la falla quan toco. De categoria. Òscar, t'ha tocat. Madre meva. No, pues igual con Raúl. Anem també justets, lo que sí que podem dir que la gent està tornant-se a enganxar poquet a poquet i estem reviscolant una miqueta. Això no vol dir que quan arribem a falles tinguem el mateix que setembre, reducció que sols puguen desfilar per dir una cosa per les vespres. Anem a pensar que la cosa va passar, anem a pensar que, sí. que la cosa positiu, va millor, no? Que sí. I que tot si va passar. Tot passa, si coneixem, si tornem a la normalitat, que sí, és el que diu. Exacte, anem a plantejar-nos si tornem a la normalitat, jo penso que tot per l'aire, així de clar. Ja està. Però va posar difícil a Cristian, tot per l'aire. Ostres, supera-ho. Perquè ja t'he dit jo que tela, eh? Perquè la gent està que se mor de ganes d'eixir al carrer i de festa a punta pala. Però, bueno, bé, econòmicament estem reviscolant i jo... És el missatge, no? Sí. Positivitat sempre. I que vinga... Jo espero que la gent, el que jo dic, que torna a reviscolar i siguin tots al carrer a disfrutar les falles com hem fet tota la vida. Cristian, t'ha tocat. Nosotros, pues, apretados hasta aquí, la verdad. Apretados porque una sección nueva, no quieres quedar mal, porque pero la verdad que has hecho actos, no esperas a la gente que baja como bajaba antes. Por ejemplo, nosotros teníamos un acto de para falleros, para de convivencia, de captación, de convivencia, de sí, tuvimos que suspenderlo porque cogimos la mayoría del COVID. Tuvimos que suspenderlo, no pudimos. La verdad que vamos bastante apretados, pero bueno, tampoco no vamos mal. Es luchar, sé que los falleros tienen muchas ganas, sacan propuestas para ayudarnos, para sacar dinero, un euro debajo de la mesa lo sacan para lo que sea, siempre están ahí. La verdad que por los falleros siempre nos están ayudando en todo y responden pues bastante bien. Las cenas de los viernes, nosotros hacemos los viernes de cena, no son lo mismo como antes. La verdad que la gente tiene mucho miedo en bajar. Pero de fet, yo que pasé, perdona, Cristín, yo que pasé y soc del barri, siempre que pasé per el casal siempre está obert. Jo no sé el que passa en aquesta comissió, que sempre està obert. I me resulta curiós, no? Perquè sí. Sempre hi ha gent. Sí, sí. És una comissió que no sé, però viviu ahí o algo, no sé. No lo digas muy alto, no lo digas muy alto a ver si viene la policía. No, és bo, és positiu, no? Perquè la gent pareix que s'anime, no? Sí, perquè tenemos la lotería, tenemos... Siempre nosotros alquilamos el casal para actos y todo eso, de la falla, bueno... Siempre el casal siempre está todos los días abierto. A uno un despistazo lo deja abierto, pero bueno, tengo que ir yo y cerrarlo. Pero bueno. Pero vamos, que el resumen es que sí, poco a poco también hay que remontar. Sí, hay que remontar. Hay que sacar un remo así, no, un remo así. Grande, ¿no? Pero grande para remontar. Bueno, Adrià en la falla Benirredrà debuta este any com a president. I què t'has trobat? Com és la situació? Com és el que veus? I quin és el futur que té la falla Benirredrà? A veure, jo primer que tot penso que jo este any, per exemple, tinc l'enorme sort de tindre 10 reines, 2 madrines, tinc reines noves, tinc un equip molt bo i penso que aquestes reines i esta falla es mereix viure i tindre el mateix, no? La mateixa música, els mateixos coets, un monument decent acorde a el que han viscut. I és molt complicat mantindre-ho. És molt complicat perquè hem tingut un mes de setembre molt difícil, unes falles molt ajustades que ens fa tindre els actes que nosaltres volem. Nosaltres fem un porrat
que se va a suspendre de Vinredrà fa unes setmanes, que traguemos diners. No és una festa remember, que traguemos diners. Igual que el resto de les comissions tenen actes, que traguemos diners. Mm-hmm. Aleshores, no entren, però sí que ixen. I sí que segueixen ixint els diners. No? Pues, la situació de la nostra falla, pues, és complicada ara mateixa i la gent ho té que saber. Tenim que fer, ho estava parlant ahir en executiva, tenim que fer alguna cosa impopular, com una rifa o coses que no agrada a la gent, perquè jo ho sé que no agrada a la gent. La de gent fet, vosaltres feu tapes, concursos... Fem tapes, no sabem ja comptar. Però és complicat en les restriccions i és complicat si la gent no ix i no ve. No? Jo penso que per salut mental, o sea, això ha d'anar tot per l'aire completament. O sea, però a mi no és el més ètic, no és el més responsable el que estic dient, no? Però sí que ho penses, penses realment que tenim que tornar i tenim que tornar per nosaltres i per la nostra festa i per la nostra salut. Vull dir, és que és mental, vull dir, és que pense que és importantíssim, per nosaltres és molt important, per molts membres de la comissió és molt important la falla, l'estar allí, el formar part, i tenim que agarrar-ho amb força. Per això pense que març és un punt d'inflexió total. I queden 6 setmanes, vull dir, és un punt d'inflexió en el qual, si m'ho sis molt bé, jo estic d'acord amb Òscar, penso que podrem tirar així, endavant, traure i l'any que ve seguir tots un poc en una situació així naufegar, però estar... En alegria. I en alegria, sobretot, també, clar, en força i alegria. Però penso que si en el cas d'unes falles a mig gas, és complicat. És complicat perquè els gastos estan, les despeses estan, però els ingressos es disminueixen radicalment i és molt complicat mantindre una falla en aquesta situació. Així que anem a tots. Anem a pensar que la cosa va canviar i estem en el camí, així que anem a tornar a aquesta normalitat per arribar a escolar un poc econòmicament tot i per a que totes les falles pues, puguem tirar davant, d'igual que siga en primera, en especial que en tercera, que en quarta. Per acabar, Ramon, no, t'ha tocat? Jo penso que estem totes les falles, estem tots, econòmicament estem tots. Antes d'entrar així, m'estat comentant-ho i fora, que fer les falles en setembre, per supost, era sí o sí perquè això continuarà, però realment a totes les falles de Gandia, a totes, tant les d'especial com les de primer, a totes, al tindre aquestes restriccions que hem tingut, molts ingressos no han entrat en les arques. Ens ha costat diners. Ens ha costat molts diners de la butxaca i de fet, encara estem així per fer falles en el mes de març i continuar. I també pues, faria falta també pues, per part de l'Ajuntament i dels estaments públics pues, que vegueren que una falla té uns gastos, n'hi ha uns pressupostos i que al final tot això recau sobre el mateix fallero. És a dir, nosaltres paguem unes quotes i som els que ens manegem. Uh-huh. És a dir, crec que per part dels ajuntaments ens fa falta un poquet més d'ajudes per lo menos en estos any i mig que portem de pandèmia, perquè sí, t'han donat X, no vaig a dir la quantitat, perquè si no després en xillaran, però és que en això s'ha solucionat no res. De uh-huh. fet, jo pensé, el dic, pararíem totes les falles, uno per uno, i estem tots, el que diuen tots, estem en l'àuvia, i jo la tinc a dalt. Bueno, anem a llevar-li el tapó a l'aigua. Anem a llevar-li el tapó a l'aigua i això esperem, que vaig a Angolín i que respirem tots, que aquestes falles siguin molt bones per a la secció tercera. Pues necessitem molta sort. Jo no sé si Mosquit emportarà tots els palets, no sé, però bueno. Sempre diu el mateix. Mai porto res. Sempre diu el mateix. Estem acostumats ja. Jo competís en la tercera secció amb vosaltres, però després jo competís en més coses. És a dir, jo aspiré a tres coses. Mm-hmm. Per supost que jo en les falles, tant en la major i l'infantil, aspiré a pujar. Claro, jo aspiré a pujar, no mires aixina. Jo no me llevaría de reull Ramon la meva falla des d'octubre la tinc en el meu almacén, ¿vale? I me la mire tots els dies. Ah. I miré l'altura i mire va quasi va callar i dic, uah, dic, enguany el mosquim, crec que me l'he tinc que pintar. Jo es mira tots de reull, ¿eh? Jo es mira tots de reull sempre, ¿eh? Si no l'estic fallant la bicicleta... Tinc així al meu costat i és el que de quan en quan més em punxa, dic, pues ara el punxaré jo d'ell. Ai, molt bé, encantat. Si no, juntem venir a pescar, mi regadera, que estem propet. No m'he sentat... Xics, moltes gràcies per haver vingut al Casal. Gràcies per haver estat amb nosaltres en esta secció tercera de les Falles de Gandia. Hem obert el Casal i ens han contat un fum de coses. I la propera edició, pararem en els de quarta.
que també tenen molt que contar i que segur que ens interessarà moltíssim així en este casal de Telesafor. Recorden, per streaming, telesafor.com. Ens vegem la propera setmana, el proper dia, així al casal de Telesafor. Bona nit, adeu. Rápido, compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin ha patrocinado el Casal.